Informació. L'oratge. Així començàvem el dia en el municipi d'Ondara. Durant les primeres hores del matí, el cel poc núvol, el sol que serà el protagonista durant la jornada d'avui, i el vent de ponent, que avui bufarà amb algunes ratxes moderades, sobretot de cara al migdia, fent que les temperatures de nou avui puguen assolir els 25 graus. I és que, com s'aprecia la imatge del satèl·lit Meteosat, pocs núvols al llarg i ample de la península Ibèrica. S'entreveu, no obstant, que a partir del migdia puguen aparèixer algunes tronades cap a les zones de l'interior. La previsió per avui en conjunt a la nostra comarca parlarem d'un dia dominat per el sol. Tan sols esta vesprada poden aparèixer alguns intervals de núvols prims que, no obstant, no donaran res de si. El fet més destacat va ser el vent de ponent que bufarà moderat, especialment de cara al migdia, i farà que les temperatures de nou tornen a apropar-se als 25 graus, inclús superant-se en algun punt de la població. Ja de cara a demà divendres, el fet més destacat serà l'augment de la inestabilitat, traduït amb sol al matí, però algunes tronades que poden desenvolupar-se per la vesprada. Podrien afectar punts del nostre municipi a partir de la vesprada, no obstant les precipitacions no seran molt destacades. Demà les temperatures seran una miqueta més baixes a les registrades durant el dia d'avui. I en vistes al cap de setmana, en principi sembla que la situació no va variar massa. Dissabte serà el dia més estable, amb sol, en conjunt, unes temperatures que no patiran grans canvis. De cara a diumenge augmentaran els núvols de vesprada. No descartaríem alguna tronada aïllada. No obstant, seran coses puntuals i aïllades. Les temperatures no patiran grans canvis.